Saps què ocorre quan alguna cosa ens apassiona? En els éssers humans s'alliberen alts nivells de dopamina, per la qual cosa moltes vegades arribem a perdre el límit de la raó. Però què és la passió realment? Alguns la troben al claritzar del dia, en l'olor de fruita fresca o en el cruixir del pa acabat de fer. Però per a d'altres, és deixar-se perdre pels carrers i trobar llocs encisadors. Quan va ser l'última vegada que vas abandonar la teua zona de confort per anar a la cerca d'allò que et faci sentir viu? Alguna vegada has provat alguna cosa que està realment feta amb passió? De vegades, trobem la passió en molts llocs. Però clar, cal anar a buscar-la. I tu? Estàs disposat? Apassiona't a la Vall d'Albaida.